globus però estan sense inflar. Si algú vol anar allà i marejar-se inflant globus... Victus. Sí, vi. Ai, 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 ai. La de... Recordaré. No, Benvinguts al Nord és molt vella, no, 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 no. Perdiendo el Norte, ah, oh, sí senyora. No. Les patates fregides i l'ou ferrat, és el que m'agrada més. La d'Opinió. Sí. Del Centre Parroquial, del Fet a Sant Feliu, dels Amics de les Roses, de Creu Roja, del Casino, i segur que me'n deixo, eh? Després de Sant Feliu, eh? Després n'hi ha d'altres que no són de Sant Feliu. No. Un racó especial per mi. És que està modificat. El que abans era la plaça 8 de març, que jo veia des de la meva casa on vaig néixer, que eren les fàbriques de Can Bertran, però que estava fet un desastre, i tinc un record d'allò i, clar, veient-ho ara, al·lucino. Aquell record és molt maco. Molt poquet. Jo crec que està sobre l'1 o 2%. Si és que n'hi ha molt poquet. Mira, hi ha gent que em diu que sí perquè faríem un salt respecte a les subvencions i respecte al tema que nosaltres rebem d'altres administracions. A mi particularment no m'agradaria passar dels 50.000 habitants. A favor, que tothom té la igualtat d'oportunitats, per tant, tothom pot optar a qualsevol necessitat que pugui tenir. I en contra, bueno, doncs que probablement hi ha gent que li tocaria pagar menys i com que té més, doncs paga una mica més i això a vegades és complicat d'explicar. Qualsevol cosa que vingui, que sigui a unar esforços, és important. El que jo em qüestionaria si el que estem fent des de comarca, si la comarca m'agrada, la comarca la vull igual, no renego gens de la comarca, el que no sé si l'administració que en aquest moment tenim a la comarca és la idònia. A veure, jo crec que els europeus és el món occidental i el tractat que puguem tenir amb els americans, sempre que ens afavoreixi, ha d'existir i ens hem d'ajuntar per poder fer... Tenim un món molt, molt, molt globalitzat, hi ha altres economies emergents importants, no? Com la Xina i d'altres llocs, i bueno, hem d'estar units tot el món que fins ara ens hem donat suport. És que no em considero ni de dretes ni d'esquerres. Independència. Política tradicional, però afegint coses noves, evidentment. Per unes coses amb uns i per unes altres amb uns altres. Evidentment, amb qualsevol partit que entengui la política de Sant Feliu vers dins d'una nova Catalunya, i per una altra banda, doncs, com que sé que tots els altres partits que hi ha a Sant Feliu, excepte Esquerra, tots els altres no tenen aquesta ideologia, hauria de mirar en clau només Sant Feliu per pactar amb un altre. Ni amb Ciutadans, ni amb PP, ni amb Junts, ni amb veïns. Ostres, no ho sé. Hi ha persones molt vàlides que m'agradarien, però com per dir-te un nom concret em costaria. Molt bé, doncs ja està.